Els llevats, i concretament Saccharomyces cerevisiae, s'han emprat com a organisme model en moltes investigacions biològiques. No obstant, també són un organisme molt important en la indústria alimentària, en la producció de pa, vi i el tema que anem a tractar avui, la cervesa. Però quines característiques ha de tindre un llevat per a ser considerat una bona soca cervesera? Quan parlem de cervesa i de llevats, existeixen dues grans famílies, el que serien les cerveses ale, fermentades per llevats de l'espècie Saccharomyces cerevisiae, i les cerveses lager, fermentades per llevats de l'espècie Saccharomyces pastorianus, un híbrid entre Saccharomyces cerevisiae i Saccharomyces eubayanus. Entre aquests dos tipus de cervesa n'hi ha una gran sèrie de diferències en quant al llevat que s'empra. Per una part, tindríem el que és la temperatura de fermentació. Els llevats ale solen fermentar a unes temperatures prou elevades, entre els 16 i els 25 graus centígrads, mentre que els llevats lager solen fermentar a temperatures molt més baixes, des dels 8 fins als 15 graus centígrads. Altre factor important és el temps que tarden en fermentar el most de cervesa. Els primers, els llevats ale, solen tardar uns 5 a 7 dies, és a dir, fermenten d'una forma molt ràpida, mentre que els llevats lager solen fermentar d'una forma molt més lenta, arribant fins a les 2 setmanes de fermentació. Una altra característica o diferència seria la quantitat de metabòlits secundaris que produeixen cadascun dels llevats. Els llevats ale es consideren grans productors de metabòlits secundaris de la fermentació, produint èsters, alcohols de fusel, compostos fenòlics, etc. Tots aquests s'alliberen al que seria el most de cervesa o a la cervesa en si i aporten tant aromes com sabors a la mateixa. En quant als llevats lager, aquests sí que produeixen tots aquests compostos, però tenen una membrana tan robusta que no els alliberen al medi, produint una cervesa amb un perfil de fermentació molt net. No obstant, sí que alliberen altres compostos com serien el diacetil, que dona aroma mantecós a la cervesa, o l'acetaldehid, que dona aromes a poma verda. Tots aquests es consideren defectes de la mateixa. Finalment, una altra gran diferència és el percentatge d'atenuació, o el que és el mateix, els sucres que el llevat converteix posteriorment en alcohol i CO2. Els llevats lager són grans fermentadors, ja que poden fermentar tant monosacàrids, disacàrids i trisacàrids, és a dir, tenen un percentatge d'atenuació molt elevat i donen lloc a cerveses molt lleugeres i en un final molt refrescant, mentre que els llevats ale sols poden fermentar disacàrids i monosacàrids. Per tant, el seu percentatge d'atenuació és molt inferior i donen lloc a cerveses amb un poquet més de cos i amb una sensació més dolça al final. La primera característica molt important seria el seu poder fermentatiu. Els llevats poden fermentar més del 70% dels sucres que estan presents en el most de cervesa. Com tots sabem, podem metabolitzar els sucres de forma aeròbia, emprant oxigen, o de forma anaeròbia, mitjançant la fermentació. No obstant, quan es troben en un medi en elevada concentració de sucres, els llevats sempre duen a terme la fermentació, n'hi hagi o no una concentració elevada d'oxigen, el que es coneix com a efecte Crabtree. D'aquesta forma, mitjançant la fermentació, podem metabolitzar els sucres d'una forma molt ràpida, molt més que si dugueren a terme la ruta aeròbia, és a dir, la respiració cel·lular. Això suposa una avantatge competitiva front a altres microorganismes que poden estar presents en el most de cervesa. Altre factor molt important és la seva tolerància a l'alcohol, ja que poden sobreviure en concentracions d'alcohol entre 11 i 16%. Pel que fa a l'última característica seria la floculació, o el que és el mateix, la capacitat que té el llevat de formar agregats entre les seues cèl·lules, precipitar i facilitar així la clarificació de la cervesa. L'expressió d'aquests tres gens es dona quan hi ha temperatures baixes, una concentració d'alcohol elevada o una mancança de nutrients en el que seria el most de cervesa, sent tres factors molt característics del final de la fermentació. Quan parlem ja d'estils de cervesa, hem de tindre clar que moltes soques de llevat es gasten en determinats estils per la seva producció de metabòlits secundaris o per determinades característiques molt importants. Començant per el que serien les cerveses belgues, les triples i doubles, aquestes empren llevats que generen una gran quantitat de metabòlits secundaris com èsters, alcohols de fusel i compostos fenòlics. Tots aquests ens donen aromes afruitats, a caramel i a espècies com el clau d'espècia. Quan parlem de les cerveses alemanes de blat, hem de tindre clar que n'hi ha dues característiques molt importants que produeix el nostre llevat. Per una part, metabòlits secundaris, com seria l'acetat isoamil, que dona aromes i sabors a plàtan, i el 4-vinil guaiacol, que és un aroma molt especiat que recorda el clau d'espècia. Per altra banda,
una altra característica molt important seria el seu nivell de floculació, ja que els llevats emprats en cerveses alemanes solen tindre una floculació molt baixa, originant cerveses amb una gran torbidesa. Parlant de les cerveses lager, aquestes tenen un perfil de fermentació molt pobre, és a dir, no tenim ni metabòlits secundaris com èsters ni alcohols de fusel que aporten aromes ni sabors. Això ens permet obtindre cerveses molt suaus, tant d'aroma com de sabor. No obstant, com hem dit abans, sí que produeixen una sèrie de metabòlits que es consideren defectes, com el diacetil i l'acetaldehid. Tots aquests s'han d'eliminar de la cervesa i per a fer-ho el que es fa és normalment apurar els temps de maduració arribant fins a un mes de maduració de la cervesa. Un cas molt excepcional seria el de les cerveses àcides, on no és únicament Saccharomyces la que porta el pes de la fermentació, sinó que tenim altres llevats salvatges com serien Yersinia ovarum o Brettanomyces i altres bactèries làctiques i acètiques. Tota aquesta combinació de microorganismes dona lloc a una sèrie de compostos i unes notes i sabors molt complexos en la cervesa, que van des de notes afruitades i cítriques fins a àcides i terroses.